Presentació de la Comissió d'Entitats per la Sanitat Pública de Cerdanyola del Vallès davant la Comissió de Salut per informar del seu posicionament en relació al projecte de construcció d'un hospital de proximitat al Vallès Occidental. És una sol·licitud de compareixença conjunta del grup parlamentari dels Socialistes i Units per Avançar, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, del grup parlamentari dels Comuns i del grup parlamentari de la candidatura de Popular Defensem la Terra. Per a fer aquesta compareixença ens acompanya el portaveu de la Comissió d'Entitats, el senyor Ignacio Laguna, que li donem la benvinguda, però que no ve sol, sinó que en la sala també hi són diversos membres d'aquesta iniciativa ciutadana, en concret el senyor Francisco Nieto, de la Taula per la Salut de Montcada i Reixac, la senyora Francesca Doval, de l'Associació de Veïns de Montcada i Reixac, el senyor Juan José López, de l'Associació de Veïns de Badia del Vallès, el senyor Joaquín Nogués, de la Comissió de Sanitat de Barberà del Vallès, el senyor Manuel Reyes, de la Comissió de Sanitat de Ripollet, el senyor Fernando Saavedra, de l'Associació de Veïns de Cerdanyola del Vallès, i també ens acompanya el regidor de l'Ajuntament de Cerdanyola, el senyor Turón. Crec que no em deixo ningú. Benvinguts i benvinguda a tots en aquesta comissió. I quan el senyor Laguna estigui en condicions, la paraula és seva. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies als companys de la comarca que estem aquí, totes les localitats del sud, des de Montcada, Badia, Barberà, Ripollet, Cerdanyola. Jo procuraré ser breu perquè realment veig moltes cares, inclús companys de Cerdanyola, d'ajuntaments i demés, que la problemàtica que venim a plantejar és una problemàtica prou coneguda per tots, però sí que és cert que volíem portar aquesta problemàtica al Parlament de Catalunya, concretament a aquesta comissió. Llavors començaré breument, farem alguns comentaris i després de tot, si volen fer alguna pregunta i puguem contestar, la contestarem. Llavors comencem. Bon dia, senyors i senyores diputades de la comissió. En primer lloc, agrair-los l'oportunitat que em donen de poder exposar-li les inquietuds i reivindicacions que des del Vallès Occidental Sud tenim la Comissió d'Entitats en defensa de la sanitat pública. El que ens porta aquí, bàsicament, és la preocupació que tenim per el que està passant a la sanitat pública, al sistema de sanitat pública. Concretament, estem patint unes llistes d'espera interminables, la saturació dels centres de salut, faltes que produeixen afebliment de l'atenció primària i trenca el paper preventiu de la sanitat, col·lapsant urgències i serveis hospitalaris. Això és una realitat que no cal comentar molt perquè crec que tots els que estem aquí, ciutadans i ciutadanes de Catalunya, ho coneixem prou. Volem expressar-li i reclamar una situació també que tenim, una realitat, un deute que tenim amb la zona de més de 180.000 habitants, que és el tema de la construcció de l'Hospital Ernest Lluch. Parlem també del Vallès Occidental. El Vallès Occidental, desgraciadament, concretament Cerdanyola, Badia, Ripollet, som l'epicentre, la zona zero de lo que parlem abestosis, degut a una mal praxis o pràctica d'una fàbrica com era Uralita. No diem que sigui l'única, perquè fa poc, l'any passat, penso que se va fer un congrés a Sabadell sobre el tema de l'amiant, però realment és un tema molt greu de salut que desitgem que l'abans possible els projectes que hi ha, com el de Badia, se pugui tirar endavant per desmantellar tot el tema de l'amiant als diferents edificis. I també, evidentment, a Cerdanyola i demés. Dintre d'aquest capítol reclamem una cosa que jo penso que és important i és que els ajuntaments han de tirar endavant el que diem els Consells de Salut. Però dintre dels Consells de Salut, que són organismes
com aquest, de consulta i d'aportació, hi ha un organisme que pensem que és indispensable, que són les taules de l'amiant. Ha d'haver un compromís per la part dels ajuntaments, dels partits polítics que esteu aquí, que de vegades són els mateixos de l'Ajuntament, que s'ha de tirar endavant el tema de les taules de l'amiant. La zona que cobrim, aproximadament, com hem dit, són de 180-200.000 habitants. Tenim una preocupació bastant greu, que és que en aquest moment tan sol amb 2 planificacions urbanístiques que tenim a Cerdanyola i Montcada estem parlant de més de 6.370 vivendes que aproximadament són de 19 a 20.000 habitants. Concretament, Cerdanyola, si agafem les xifres i veiem en què se pot convertir d'aquí uns anys, no serà demà, però sí d'aquí uns anys, estem parlant d'un creixement d'un 30 i pico % de personal. Això vol dir que necessitem uns equipaments adients per donar un servei de qualitat i evitar aquesta precarietat assistencial que pràcticament és insostenible. Qual és el problema? El problema és el que tot tenim coneixement, és el problema del servei que s'ha de donar des de l'administració a través del sistema públic de sanitat. Nosaltres pensem que concretament en la nostra zona hi ha 2 pilars concrets que s'han de solucionar. El primer pilar, que és el tema de l'Hospital Ernest Lluch, és un hospital necessari, és un hospital que ja està promès des de fa molts anys, i el segon pilar, evidentment, és l'atenció primària. O sigui, no hi ha salut, no hi ha qualitat de vida si l'atenció primària no està ben coberta i amb els recursos necessaris. En aquest punt, per repetir que no quedi, però tots sabem perfectament que s'està reclamant a través dels organismes internacionals que s'ha d'haver el 25% del pressupost de sanitat ha d'estar destinat a l'atenció primària per assegurar un servei correcte com a mínim. Jo personalment no soc un especialista, jo el que dic és que l'atenció primària, sigui el tant per cent que sigui, ha de ser un servei que doni una atenció digna i equitativa per tot el veïnat. El segon pilar ja hem dit que era l'atenció primària. Referent a l'Hospital Ernest Lluch, nosaltres diem que no és un luxe, que és una emergència. Aquest hospital donarà servei a totes aquestes localitats que hem dit, aquestes 5 localitats del sud, del Vallès Occidental Sud, però tenim en compte que és que no tenim un hospital a prop. En aquest moment, els companys o els veïns de Montcada s'han de desplaçar com a hospital de referència al Vall d'Hebron i els altres nos hem d'anar cap al Taulí. Amb tot el que significa anar al Taulí, que desgraciadament no crec que sigui molt diferent a altres hospitals, però que nosaltres estem patint el tema de llistes d'espera, col·lapse d'urgències i tota la problemàtica que tenim en aquest hospital. Aquest projecte de l'Hospital Ernest Lluch, la primera iniciativa, d'alguna manera, el primer reconeixement que nosaltres recordem per part de l'administració de que feia falta aquest equipament va ser sobre el 2004. El 2004 penso que la senyora Geli va ser, la Marina Geli, va donar, se va reconèixer aquesta necessitat. El 2008 va començar teòricament els treballs d'estudi i el 2009 se va encarregar a un concurs d'idees arquitectòniques a veure què se tindria que ser i se va aprovar. Va haver un projecte que va ser aprovat que se van dir llum, paisatge i salut. Desgraciadament encara no tenim la llum, no tenim el paisatge i encara tampoc la salut, però l'esperança encara la tenim. I en aquest moment també, el 2008, se derroquen el que és la fàbrica Redosa, que és l'espai on d'anar edificat això. Volem fer un punt i a part concret en aquest moment i és perquè agafin nota tothom, els ajuntaments de Cerdanyola, el company, i aquí hi ha duplicitats també, i és que en aquests moments els terrenys i les zones del voltant on ha d'anar edificat la construcció de l'hospital
en aquest moment estan ocupats per un col·lectiu de persones sense llars. Moltes persones sense llars, no tan sols els terrenys de Redosa, sinó tot el voltant. I volem evitar futurs conflictes i és necessari que les administracions afectades, Generalitat, àrea metropolitana, Ajuntament, comencin a planificar les possibles solucions a aquesta problemàtica. I no s'ha d'esperar que es produeixin situacions que ningú hagués de desitjar i que, desgraciadament, hem tingut un exemple en alguna localitat pròxima a aquest Parlament. Jo crec que no cal mencionar perquè tothom som conscients. A partir del 2010 el projecte va quedar totalment aturat, per falta de pressupost, per canvis en la conselleria, per canvis de política, per lo que sigui. La qüestió és que durant 10 anys aquest projecte va passar a l'oblit. I 2022 se va retomar, va haver ja una signatura entre el que era Generalitat, àrea metropolitana i els ajuntaments implicats per reactivar definitivament aquest projecte, per nostra part molt positiva. I per avançar, perquè tenim també un temps determinat, hem de dir que l'any passat, el mes de, penso, novembre, vam tindre una reunió en la Comissió de Territori i Habitatge de la Generalitat i concretament van treure una conclusió bastant positiva. Ens van comentar, el dia 4 de desembre farem una reunió de Comissió d'Urbanisme i presentarem el projecte. I posteriorment ens van comunicar d'una forma oficial que aquest projecte ha tingut l'informe favorable de la Comissió d'Urbanisme. Falta un últim tràmit, que és de recalificar uns terrenys que ve d'una planificació anterior i que, clar, per modificar les coses dintre del projecte ha d'estar tot bastant organitzat. Però que pensen que d'entrada no ha d'haver-hi cap impediment perquè la Comissió de Territori ja té aprovada definitiva aquest projecte. Nosaltres pensem que quedarà, pensem i segons ens han comentat, que en aquest primer trimestre d'enguany quedarà aprovada per la comissió. Vol dir que en aquest trimestre hauria de sortir a publicar el DOC, que per nosaltres és una cosa molt important. I arribat a aquest punt, aquest projecte passaria al que és el Departament de Salut, perquè pugui obrir tot el tema de la licitació del projecte més la licitació d'execució d'obres. És important que això se vagi complint. Nosaltres sabem, som conscients perfectament de les competències d'aquesta comissió. O sigui, no és una comissió executiva on les seves decisions demà estan al DOC i demà passat estan fetes. Però sí que sabem perfectament el poder de fer un seguiment, de fer una elaboració, una aportació al Parlament perquè aquests plaços que nosaltres estem demanant siguin complits, perquè nosaltres el que voldríem seria, com diu la modificació del Pla General Metropolità, que el 2027, o sigui, deixem el 2026 i part del 2027 per tot el tramull aquest de licitació de projecte i licitació de qui farà les obres, però nosaltres voldríem que es compleix el que indica el pla de modificació del Pla General, que és que el 2027 ha de començar les obres. Si ha de ser per Nadal del 2027, doncs millor. Demanarem Papa Noel, pel tió, perquè sigui. Però que comencin les màquines a entrar. No volem primeres pedres. A l'Ajuntament ja tenim experiència de primeres pedres. Si continuem amb les primeres pedres, potser deixarem de demanar l'hospital perquè ja se continuarà la construcció sol. Per tant, això és el que li demanem a la comissió, un seguiment ferm que aquests plaços s'han de complir. I al govern que li demanem, al govern de la Generalitat, li demanem un calendari clar, un finançament garantit i un compromís ferm perquè aquesta realitat de l'Hospital Ernest Lluch arribi a bon port. L'Hospital Taulí se fa de tot ara. És un hospital que li diem hospital de tot. I com a hospital de tot tenim tots els problemes que tothom que està aquí està patint en la nostra sanitat pública. Col·lapses, urgències,
les pitjors llistes d'espera en el tema de visites especialistes i també en algunes intervencions quirúrgiques. No començo a relacionar, primer per temps, però sobretot perquè això està publicat en la web de la Generalitat, no cal anar-se molt lluny. Per tant, és necessari que per evitar aquest col·lapse al nostre hospital de referència, l'equipament de l'Hospital Ernest Lluch és totalment necessari. Sí que és cert una cosa, és que nosaltres demanem, nosaltres som la Comissió d'Entitats en defensa de la sanitat pública. Nosaltres demanem que la instal·lació de l'Hospital Ernest Lluch, així com futurs equipaments, com pot ser una residència assistida, que penso que està dintre del projecte, sigui d'administració, execució i gestió pública. O sigui, no val el tema de residència assistida pública o privada. No, no és aquest tema. I per tant, per acabar una miqueta d'aquest primer bloc, simplement dir que volem que la ciutadania, els moviments socials, tinguin participació, una informació correcta de tots els processos que s'estan fent i concretament del tema de la cartera de serveis que se presentaran. Nosaltres som de casa, no? Llavors de casa, si anem a comprar un pis, el primer que sabem és quants fills tenim, si ve algun familiar, quina necessitat tenim i en funció de la necessitat així anem a comprar el pis. Llavors nosaltres pensem, segurament no estem equivocats, però nosaltres pensem que abans de dir-li o al mateix moment de dir-li a algú que ha de fer un projecte, li tindràs que dir què és el que vol dintre d'aquest projecte. Per tant, han de saber si hi ha d'haver màquines, quin quiròfan, quines consultes, i llavors nosaltres volem estar en aquest procés d'informació. Nosaltres no som especialistes, però sí som especialistes en usuari. Sabem perfectament si un servei se nos dona en qualitat o no ens donen en qualitat. Per tant, necessitem aquesta informació. I en quant a el que és l'atenció primària, va molt bé això de l'horari. En quant al que és l'atenció primària, simplement assenyalar alguns punts. O sigui, tothom som conscients del que és l'atenció primària i la situació que tenim de col·lapse, però nosaltres tenim 3 punts a la comarca que pot ser una miqueta d'exemple. Per exemple, tenim un tema que és la reclamació històrica, amb un company de Montcada venint cap aquí, parlaven de 15 anys, no? De Montcada o Badia, que se reactivi el tema de les urgències nocturnes. Això és una reclamació històrica, però que encara no s'ha solucionat. I després, i en aquest moment, està el tema del perill del tancament del dispensari del barri de Sant Joan. Creiem que això s'ha de mantindre. S'ha de mantindre el mateix servei, però s'ha de mantindre el mateix servei donant una qualitat necessària i significativament s'està trobant solucions de vegades que no són les correctes. Tenim una plantilla molt justa de personal sanitari. La solució no és desvestir un sant, com se diu, per vestir un altre. O sigui, si agafem metges del Cap les Indianes, que ja falten 2, i el portem cap a Montcada, Bifurca, no sé quina solució és exactament aquesta, però no és el que nosaltres plantegem. I per tant, sí que en el tema de l'atenció primària creiem que s'ha de respectar uns criteris com és el de proximitat i longitudinalitat. Perdoni la paraula, però he estat tot el dematí practicant i encara no la domino. Tenim un altre cas que també és molt urgent, que és el tema del CAP Pinetons de Ripollet. Al CAP Pinetons de Ripollet han passat mesos que no han pogut donar servei. Concretament, ha hagut un problema de baixes, de 10 metges, 6 eren de baixa, van tindre que suspendre el servei de consulta i tan sols van poder mantindre el tema de visita d'urgència. I no va haver substitucions. Jo sé que la gent, ja al final ho he pres una mica, jo sé que el CatSalut és qui encarrega a proveïdors serveis. Bé, doncs els proveïdors de serveis, que és X, concretament, en aquest cas, de Pinetons, no ha cobert amb metges. O sigui, no s'ha donat aquest servei.
Per tant, això jo crec que és molt greu. I en Cerdanyola, ràpidament, tenim el cap Fontetes, que se va tancar al tema del Covid i encara està ja tancat. L'únic que s'ha obert, s'obre una vegada a la setmana, un dimecres pel matí, pel tema de crònics. Pensem que hi ha situacions d'urbanisme que estan creixent al voltant de Fontetes, urbanització Santa Teresa i coses d'aquestes, però que no hi ha en aquest moment ningú tipus de planificació que això s'obri. Per tant, definitivament, nosaltres el que demanem i reivindiquem que la sanitat pública ha de ser de titularitat, gestió i previsió sigui 100% pública. I volem assenyalar que una qüestió és que si s'ha de fer un tractament amb un malalt, això s'ha de fer sigui on sigui i com sigui, perquè primer de tot és la salut i és la vida. Però la sanitat pública no pot estar alimentant un negoci com la sanitat privada. Si s'ha de fer un acord puntual perquè a la meva família, el meu fill, el meu amic o qualsevol veí se li pugui solucionar un problema, cap problema. Ara, el que no pot ser és que la política sistemàtica sea d'externalitzar i desviar recursos de la sanitat pública cap a la sanitat privada. Finalment, el que volem donar també, perquè nosaltres vam fer unes enquestes, concretament a Cerdanyola, gairebé 500 i pico de més, sobre el tema de la situació de l'atenció primària. I volem manifestar una cosa, vull dir, és curiós l'alt percentatge, no sé, 90 i alguna cosa, percentatge de satisfacció que té el veïnat amb el tracte que rep dels professionals de la medicina. El seu problema no és el metge, no l'infermera, no l'assistenta social. El seu problema, i allà està manifest, és el sistema, és les llistes d'espera, és el tema de les intervencions quirúrgiques. Per tant, això volem manifestar-lo i, per tant, el que sí fem és que donem total suport a totes les categories, de personal sanitari que realitzen i seguiran realitzant segurament un gran esforç per mantenir la qualitat de la sanitat pública. Comunicar que estem recollint signatures, a Cerdanyola tenim més de 5.000 i en altres localitats, i que l'entregarem pròximament, en els pròxims mesos, a la Conselleria de Salut. I ara sí, finalment, simplement recordar-li, volem que aquesta comissió faci aquest seguiment que li demanem al govern, que faciliti el calendari, finançament i la informació de la cartera de servei, i no volem un hospital de Maó, volem un hospital que doni servei perquè pugui cobrir la necessitat, i dir-li que això no és una elecció política, és una obligació ètica, i com tots representants que són nostres, volem que ho posin dintre del que ha de ser la primera objectiu, que és la salut de les persones, perquè sense salut no hi ha vida. Moltes gràcies per la seva atenció i Déu-n'hi-do. Molt bé.